Per crear art necessitem un parell de coses. Per començar, matèries plàstiques i sucoses. Així que per anar a buscar aquestes matèries anirem a un lloc on les podem trobar, com ara ser tèxtil, textures plàstiques rugoses, llises, colors més vermells. Però deixem tonteries, collons, home, estem parlant d'art, home, estem parlant d'art. Art efímer, Art efímer. Art efímer és l'art de la conxorxa. És que he pensat amb la càmera un moment, i llavors he dit la conxorxa i anava a dir del corcoti. Això és paraula de veritat. Corcoti és paraula de veritat. No sé com he pensat, amb la càmera. No pensis amb la càmera. No, ui, paraula. Un moment. Merda, tu no l'has pensat. Està amb l'art. Art efímer. Art plàstic. Art! Entra. Art. Què ens fem per fer art? Pintures importants. També pot ficar la càmera que recinto, no? Art! Volem fer art, què en farem? Mira què he trobat. Farem d'art. A la butxaca, una xina. Qui em va donar aquesta bata? Tu? No. Dico.